L'equip està amb ganes de que arribi diumenge. El que hem fet aquesta setmana és analitzar el dilluns, el que no vam fer del tot bé, el dia del Sant Andreu, i deixar-ho com un accident. I ara doncs, espero que l'equip diumenge faci un molt bon partit a Castelldefels i que sumem els 3 punts. Considero que és important, després d'una derrota, a les alçades que estem, aixecar-se ràpid. El Castelldefels és un equip que com van demostrar a l'anada, té les idees molt clares i un dels jugadors importants és Javi Eslava, surten molt bé en les transicions. Al final, ara mateix, tots els partits són molt importants i tots els partits són molt difícils. Crec que estem en una bona posició a la taula i confio molt en l'equip i en el treball diari. Els hem recuperat a nivell d'ascensió, però tenim jugadors tocats. En el moment, crec que és el moment més important de la temporada, és cert que tenim bastantes baixes, però per altra banda hi ha jugadors que venen treballant molt bé, que ara els arribarà l'oportunitat, no? Jugadors com Vitali ja està demostrant que quan està entrant està a un bon nivell, però jugadors com Peris, Albert, Raúl Pérez, Ripoll, que poder últimament no estan entrant a l'11 titular, estan entrenant sempre molt bé el dia a dia i ara els arribarà l'oportunitat. Sempre he dit que això és una de les nostres fortaleses, l'equip. No, partit a partit. O sigui que estem en una alçada de la temporada que hem d'anar partit a partit i com he dit abans, confiar en l'equip i en el treball diari. I és que si ja te mires a pensar més enllà, tenim 4 partits a fora i 2 partits a casa. Jo crec que el play-off passa per tenir les idees molt clares i competir molt i molt bé, com vam fer a Sants i com vam fer al Sant Cristóbal. Si som capaços d'aconseguir fer això, crec que quedarem... L'objectiu és quedar tercers.